Hola a tots i a totes. Avui treballarem les unitats, desenes, centenes i milers i utilitzarem aquest material que tinc avui a les mans, però també utilitzarem colors. Per tant, us recomano que busqueu bé a casa a veure si teniu alguns colors. Com més en tingueu, millor, perquè ens servirà més per poder-ho treballar. O qualsevol altra cosa que tingueu, un paquet de cigrons, un paquet de mongetes que tinguin doncs els vostres pares per casa, perquè així doncs podrem comptar i agrupar. Som! Us ha passat mai que teniu tants colors que no sabeu per on començar a comptar, o que mentre esteu comptant us despisteu i heu de començar de cap i de nou des del primer? Doncs perquè això no passi, el que podem fer és agrupar-los en grups de 10, agrupar-los en desenes. Tots aquests colors que tinguen aquí, ara mateix serien unitats. Els comptaríem d'un en un. Però també els podem agrupar en desenes. I faríem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquí tindria una desena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquí tindria una altra desena, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquí tindria una altra desena i finalment aquí em quedarien dos, doncs que no he pogut posar en cap grup, perquè tots els grups són de 10 i si no em quedarien descompensats. Per tant, tinc una, dues, tres desenes i dues unitats, per tant serien 10 i 10, 20, més 10, 30, més 2, 32. Anem a comprovar si és veritat, anem a veure si hi ha 32 colors en total, provem-ho, doncs vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Fixeu-vos que comptant en grups de 10 o comptant d'un en un, el resultat al final acaba sent el mateix, amb el perill de que si els compto d'un en un em puc equivocar i haver de tornar a començar. Per tant, teníem 3 grups de 10 més 2 que quedaven sols. Hi ha un material que va molt bé per entendre doncs tot això. Vosaltres a casa ho podeu provar doncs amb colors, amb cigrons, amb tot el que tingueu a mà, però hi ha un material que va doncs molt i molt bé per comptar, que segurament a l'escola l'heu vist alguna vegada, que és aquest. Aquests cubs petitons són unitats. Cada un d'ells és un 1. Són unitats. Llavors, el que podríem fer, imagineu-vos, és comptar-los d'un en un. Ja us ho dic, que ara no els comptarem pas perquè n'hi ha molts i aquest vídeo duraria molt, però ja us anuncio que jo els he comptat abans i n'hi ha 100 en total. Val? Què puc fer? Doncs el que puc fer és, en lloc de comptar-los d'un en un, doncs agrupar-los. I els puc agrupar de la forma que us he dit abans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquí tindríem una desena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquí tindríem una altra desena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí tindríem una altra desena. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí tindríem una altra desena. Ara no acabaré, però imagineu-vos que els anés agrupant tots doncs per desenes. I tindríem doncs 10, 20, 30, 40,
i encara doncs no he acabat. Què fem a vegades doncs quan tenim moltes desenes juntes? El substituïm doncs per aquest altre. En aquí, doncs si ho col·loquem bé, si us hi fixeu, veureu que cada un d'aquests objectes de color verd, cada reglet de color verd equival a 10 unitats. Exactament, cada un d'aquests són 10. Val? Per tant, a l'hora de representar nombres, aquest material em va molt i molt, i molt bé. Ja ho veureu, ja us explicaré doncs, el per què. Veus? Doncs aquí tindríem 10 més. Això és el que equivaldria a 10 unitats, 10 unitats. Per tant, si n'agafés dos d'aquests verds, ja tindria el 20 sense necessitat d'agafar 20 unitats. Agafar dos de color verd, doncs ja seria el número 20. I si n'agafés un altre, tindríem el número 30. Recordeu que abans, quan he comptat els colors, teníem exactament 32 colors. Per tant, per poder representar els 32 colors que he fet abans, doncs ho podria fer d'aquesta forma. 10, 20, 30 i 2. En total, fixeu-vos, tindria 32 colors. És una forma ràpida, doncs, de voler representar un nombre. Però hi ha, doncs, més material. Per què? Per representar aquests nombres. Perquè no tot acaba a les unitats i a les desenes, sinó que tinc nombres més grans, que són les centenes. I com represento les centenes? Doncs fixeu-vos, si jo tinc exactament 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, són 10 peces de 10 unitats cadascuna. Aquests són 10, més 10 farien 20, més 10 farien 30, més 10 40, més 10 50, i així anar sumant peces fins que arribaríem a les 100 unitats. Doncs quan arribaríem a les 100 unitats, perquè recordeu que cada peça representava 10 d'aquestes petitones, doncs aquí ja tindríem el número 100. Si sumeu 10, 10, 10, 10 o feu 10 multiplicat per 10, són 100. I per tant ja el podríem substituir també per aquesta peça, doncs en aquest cas, que representaria el 100. Veieu? Doncs és la mateixa mida, just la mateixa mida, i per tant, doncs aquesta peça em representa el número 100. D'acord? Llavors, ara ja hem parlat de les unitats, hem parlat de les desenes, i ara tenim les centenes. Doncs de centenes, ja em creieu que aquí dintre n'hi ha 100, podríem comptar-los, els quadradets de dintre de cada peça, però ja ho hem anat explicant, doncs podria anar sumant centenes i tindria doncs moltes centenes fins a arribar a tenir 100 centenes, d'acord? En el moment que jo tinc 100 centenes, què passa? Doncs que les vaig agrupant. 100 més 100, 200. Més 100, 300. Més 100, 400, més 100, 500, més 100, 600, 700, 800, 900 i 1.000. En aquest cas, fixeu-vos, doncs que si les ajunto totes les peces, tindria el número 1.000. Vaig posant-los així perquè es vegi més bé. Els poso de costat, els que he anat apilonant abans són els mateixos. I si ajunto totes aquestes peces, sabeu que cada peça era de 100, doncs per tant, si les ajunto totes, formaria doncs el número 1.000. I com puc representar el número 1.000? Doncs fixeu-vos, tinc una peça que és exactament la mateixa que vol representar el número 1.000.
Per exemple, ara jo vull representar un número gran. Intentaré representar un número gran i a veure si vosaltres m'endevineu doncs, de quin número es tracta. Tindríem aquesta peça d'aquí, que seria el 1000, hem dit. Val? Ara posaríem dues d'aquestes, que serien el 100. I ara em posaria, aviam, una, dos, tres, i d'aquestes petitones em posaré una, dos, tres, quatre. A veure si endevineu quin número he volgut representar. Doncs tindríem el 1.234. En aquí tindríem les unitats, les desenes, les centenes i els milers. Doncs tindríem el 1.234. Doncs aquest número que he representat, traduït amb xifres, serien... Quantes unitats hem dit? 4. 4 unitats. Quantes desenes? 3 desenes. Quantes centenes? 2 centenes. Quants milers? 1 miler. Per tant, en aquest cas, tindria el número 1.234. Val? Anem a provar-ne un de diferent. Doncs ara, per exemple, ho traiem tot i provarem de fer un altre nombre. Per exemple, el miler el deixaríem igual i posaríem una centena en lloc de posar-ne doncs, dues com abans. Posaríem quatre desenes i unitats en posarem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Tindríem 9 unitats. Per tant, si jo vull representar aquest nombre, quin nombre creieu que tenim aquí? Doncs anem a comptar-ho. Tindríem, hem dit, 9 unitats, 9 unitats, desenes en tindríem... 1, 2, 3, 4 desenes, que serien, si ho comptéssim d'un en un, seria 40, això, recordeu. Però són 4 desenes. En aquí tindríem una centena i, finalment, tindríem un miler. Per tant, el nombre que em queda representat en aquí és el 1.149. Tenim 9 unitats, 4 desenes... una centena i un miler.